I el que ara veureu són 4 personatges i un argument que cada vegada s'embolica més. Veieu-la, disfruteu-la, rieu-la i de seguida, quan acabin, parlarem amb un dels actors i amb l'autor de l'obra, Ivan Campillo. Hola, jo sóc l'Àngel. Casa meva és casa teva. Eva! Eva! Hòstia! Eva! L'has deixat sec! No, només està inconscient. Eva! Aquí hi ha la seva bossa i totes les seves coses estan escampades per aquí. Sí, però ella no hi és. Potser s'ha escapat. O potser aquest cabró ha descobert que venia a mi i l'ha portat a un altre lloc. I ara què fem? Doncs tu què creus? Interrogar-lo. Però si està inconscient! Sí, però no per gaire temps. No es desperta. Ja ho veig. Ni es mou, ni respira. És mort! No diguis tonteries, no és mort. Ui, com ho saps? Perquè no li he pagat tan fort. Deixa'm el teu mòbil. Per què? Per trucar a la policia. És que... Què? Que me l'he deixat a l'oficina. Que te l'has deixat? No em cridis, que avui he tingut un dia molt dur. Està bé, està bé. Vaig a buscar una cabina i tu queda't aquí i vigila. Vigila que no es desperti. Pot ser perillós, d'acord? I si es desperta, què faig? Això. Hòstia! Ara torno. Maria, que em sembla que ara sí que li has pagat molt fort. Que l'has matat, Maria! I ara què faig? Ui, perdoneu. Perdó. Què li has fet a l'Àngel? Jo no he fet res! Em sembla que està mort! Mort? Bé, no n'estic segur. Abans també semblava mort. Abans? Sí, després del cop de puny, però després s'ha mogut, o sigui que no estava mort, però al donar-li em va allò al cap. O sigui, li has fotut un cop de puny i després... No, jo només mirava de reanimar-lo perquè ara ja no es mou gens. Aparta't! Àngel, ai, estàs bé? Està viu! Àngel, què t'han fet? Jo res, Jo res, com pots dir que... Oh, no! Tens sang d'ell per tot arreu! No, és meva, és el meu nas! Ets un animal! Entres aquí i fots una pallissa a l'Àngel... No, si jo només... No, si ara em diràs que ell t'ha pagat a tu primer i que tu només et defensaves, oi? No, si ell no, ell no... Ell no és com tu, em sents? Ell és sensible i m'escolta. Raó, Eva, ho sento. No diguis ho sento, no suporto que diguis ho sento. Tens raó, ho sento. Vull dir que no ho sento, però... Escolta'm, Ivan Campillo, bona nit. T'he portat un parell de clínics perquè aquestes no són maneres, de presentar-te una entrevista. Neteja't una mica, home. Com anem acabant, podem aprofitar nosaltres i anar desmaquillant. Exacte, sí. Bé, escolta'm, això que hem vist ara, aquest gag, està inspirat en algun fet real que has viscut? No. No, Aquest no. Aquest no. És una típica comèdia de situació, no un gag d'allò que tu estàs fent una cosa, arriba una altra en un moment inesperat, et descobreix i... Entén una altra cosa. L'equívoc fa riure, no?, perquè porta una altra conseqüència. Neteja't. Sí. S'ha de dir que actuar així en fred tampoc no és fàcil, No és fàcil, No és fàcil, no. Hem vist un fragment de 2 minuts, però sabem que qui vulgui veure l'obra té l'oportunitat fins al 21 de juny a la sala al Versus Teatre de Barcelona, que m'han dit, em sembla que val molt la pena perquè m'han dit que té un final molt sorprenent, l'obra. Sí, tota ella és una obra d'intentar enganxar el públic en cada seqüència i anar portant un ritme molt trepidant, no? Anar corrent, anar passant moltes coses i, a més, el Versus té el públic molt a prop, tens a 2 bandes, els espectadors, i llavors és com si estiguessis a dintre, no? D'una sitcom, que és la idea, de tenir el públic quasi dintre de l'escenari, no dintre del plató. Exacte. Molt bé. Avui hem omplert el plató de teatre, també de llibres. Demà ho farem d'art i d'efectes especials aquí a Ànima i connectarem amb el concert de Beyoncé, tota una diva del pop. Ara mateix a Singulars parlarem de sang, però d'una forma científica, amb un hematòleg eminent, Cyril Rothman, també especialista en el trasplantament de mèdula òssia. Josep Carreras, per exemple, li deu molt a la seva curació. I conversarà a Singulars Jaume Barberà amb ell. Nosaltres tornem demà, com sempre, aquí a Ànima, quan faltin 10 minuts per les 11. Com sempre. Gràcies a vosaltres.